Doncs benvinguts i benvingudes a aquest apartat del curs d'ensenyar a pensar, a aquest apartat sobre ortografia, una aplicació pràctica. Jo la resumiré perquè a continuació teniu tota la informació. El resum seria el següent. Quan nosaltres escrivim bé és que hem guardat la informació ortogràfica de forma visual. Jo només puc saber que la paraula hora, de quina hora és, s'escriu amb H, doncs perquè recordo les lletres de la paraula. Aquelles persones que en lloc de guardar la informació de forma visual la guardin auditivament, no podran saber mai com s'escriu la paraula. Què estic dient en realitat? Estic dient que el que aprendreu a continuació és com ajudar el vostre alumnat a recordar, a vincular l'ortografia amb la memòria visual, a recordar les paraules visualment, perquè hi ha una gran part de l'alumnat, que són els que tenen mala ortografia, que recorden les paraules de forma auditiva, és a dir, pel so, o les recorden a partir de les sensacions i sempre tindran mala ortografia. Quan aquest alumnat, gràcies a l'estratègia que trobareu a continuació amb una sèrie de vídeos acompanyats amb un PDF, o bé la informació que trobareu amb el llibret que ho resumeix tot, per tant podeu fer lectura del llibret, visionat dels vídeos i cada vídeo té un PDF que el resumeix, d'acord? Un cop que hàgiu fet això, sabreu el sistema perquè com ensenyar al vostre alumnat a convertir-se en persones que utilitzen la memòria visual per escriure, per tant, en persones que tenen bona ortografia. Aquesta estratègia visual s'aplica a totes les llengües. De fet, aquesta mateixa estratègia s'explica en català, s'explica en castellà, s'explica en euskera, s'explica en anglès, està publicada en francès, és a dir, hi ha tota una col·lecció d'idiomes en els quals està publicat perquè l'estratègia mental és exactament la mateixa. Bueno, us deixo aquí, us convido us dono la benvinguda i us convido a que feu o bé els vídeos amb els PDFs, o bé només els PDFs dels vídeos, o bé el llibre, o bé tot i tindreu una visió absolutament global. D'acord? Doncs gaudiu perquè jo crec que és quelcom que us serà molt útil per aprendre el procés mental que porta a dominar l'ortografia.